Unes 170 persones s'han manifestat pel centre de Tarragona aquest dijous per la retirada de la LOMCE i la reversió de les retallades. El recorregut s'ha iniciat a la plaça Imperial Tàrraco i ha pujat per la Rambla Roma fins a arribar a la delegació del govern. En aquesta manifestació han assistit mestres, sindicats i alumnat. Mira, jo soc el portaveu del sindicat Castellers, que som el primer sindicat d'ensenyament públic de professorat de Catalunya. Llavors, la vaga d'avui és una vaga convocada per els sindicats estatals, a la qual sindicats com ara els Castellers ens hem adherit. No l'hem convocat, però ens hem adherit perquè els motius de la vaga són uns motius àmpliament defensats per tots nosaltres, que és la privatització creixent de l'ensenyament que proposa la LOMCE, la recentralització de molts aspectes, controlant currículums, controlant revàlides, tota una sèrie de temes d'aquestos. La LOMCE també accepta i promou la diferenciació entre centres educatius, proposa donar un pes molt important a la religió fent-la avaluable, mentre que retira matèries com l'educació per la ciutadania, dona poc pes a les humanitats, que nosaltres creiem que això és molt bàsic, i tot plegat creiem que una llei d'educació bàsicament s'ha de proposar, vull dir, formar a l'alumnat, educar-los i educar-los en valors, cosa que la llei aquesta no fa. A més, doncs, promou rànquings de centres, perquè les avaluacions externes no tenen altra funció que fer un rànquing de centres. Els centres que surtin millors al rànquing tindran més recursos i posa els centres educatius en el mercat, que és el que realment es vol per a poder privatitzar. És a dir, la competència en comptes de la cooperació, en comptes d'ajudar el que més ho necessita, en comptes de la discriminació positiva, no?